pot parecer poca cosa, però els 30 milions d'euros que hem destinat a obra social en els últims anys estan fent dels nostres pobles un lloc on els joves volen quedar-se i els majors se senten acompanyats. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent. Caixa Ontinyent patrocina este informatiu. Apareixen centenars de peixos morts en la desembocadura del Serpis. Un 10% dels 9.000 apartaments turístics de la platja de Gandia estan sense regular. Ens fem ressò de l'aparició de peixos morts en la desembocadura del riu Serpis, a Gandia. Una situació que està provocant mals olors en la zona de Marenys i que pot convertir-se en un focus de contaminació i proliferació de bacteris, la qual cosa suposa un risc per a la salut dels veïns i visitants. La presència d'aquests animals morts en el llit fluvial pot afectar negativament l'ecosistema i la qualitat de l'aigua. Davant d'aquesta situació, el Departament de Medi Ambient ha requerit la intervenció urgent de la Confederació Hidrogràfica per a que retiri aquests peixos i s'evite el problema. També és un fenomen que sol passar a final de l'estiu, és de veure que les altes temperatures també fan baixar la quantitat de l'aigua i els mateixos residus que generen pugen i, per tant, se perd un poc l'oxigen de l'aigua i els peixos acaben ofegant-se. Sona un poc així com estrany, però és el que es passa realment. Vam poder gestionar allò directament, però ja fa de 48 hores cap ací que hi ha hagut la presència de centenars de peixos morts al que és la desembocadura del Serpis. Es tracta d'aquestes tempestes d'estiu, de final d'estiu, aquestes tronades que arrastren moltíssima de la matèria orgànica que està depositada en els carrers i que per els aliviaderos van a parar al riu. En aquest cas, pues, l'oxigen disminueix moltíssim degut a aquesta matèria orgànica i el peix acaba morint. Les Corts Valencianes han convalidat el decret llei que regula els habitatges d'ús turístic en la comunitat. Amb aquesta nova normativa, aquelles persones que vulguin llogar els seus habitatges amb finalitats turístiques necessitaran complir uns requisits. En concret són 10 els canvis que incorpora aquesta nova llei. Per exemple, passaran a ser apartaments turístics aquells que es lloguen menys de 10 dies. A més, necessiten un certificat de la comunitat de veïns i a partir d'ara la inscripció en el registre i la declaració responsable caducarà als 5 anys. Es tracta d'una llei que, com indiquen des de professionals del sector, intenta evitar sobretot problemes de convivència, però no tracta el problema real de l'intrusisme. Fundamentalment, el que nosaltres sempre ens hem queixat ha sigut de l'intrusisme, vale, i de l'il·legal, que ha sigut el que està causant el mal. Perquè si tu tens un negoci, el portes com toca, igual que la persona que alquila el lloguer declara les seues rentes, el té, el té donat d'alta en apartaments turístics de la Comunitat Valenciana i complís tots els requisits, està fent una activitat. Des del sector explicaven que s'ha fet una norma per a regular situacions que de moment no s'estan donant a Gandia. El que sí és cert és que, com comentaven, a la platja de Gandia existeixen uns 9.000 apartaments turístics, dels quals al voltant d'un 10% estan sense regular. L'Associació Mensajeros de la Paz, la coneguda institució que porta anys dirigint el Pare Àngel de Madrid, a la mediació de la Col·legiata de Gandia, ho han fet possible. 30 xiquets procedents de Madrid i amb pocs recursos arribaren ahir a Gandia per a complir un somni, veure la mar. Muy chulo, me ha encantado y a disfrutar. ¿Te lo esperabas así? Sí. He visto que has sido de las primeras en tocar la arena, ¿no? Sí. ¿Qué has sentido? Mucha felicidad y la arena estaba muy suave. Y ahora lo primero que vas a hacer cuando llegues al agua, ¿qué va a ser? Hacer castillos de arena. ¿Y no entrar al agua? Sí, y sumergirme. Sí, ella estaba muy encantada, todos los días me decía, mamá, vamos a ir a la playa, vamos a la playa, pero no pensábamos esta oportunidad que ahora vamos a disfrutar. Es un sueño hecho realidad. Y todo gracias a esa asociación, Mensajeros por la Paz. A los Mensajeros de la Paz, muchísimas gracias. Un bonic gest, entre els molts projectes dels quals s'encarrega aquesta associació. En l'actualitat està molt centrada en combatre dos problemes de la nostra societat, la emigració i la solitud. Per cert, després de visitar la Col·legiata de Gandia, el Pare Àngel deixava clara quina és la seva particular visió del que ha de ser una església, sempre oberta i al servei de tots els que ho necessiten. Les iglesias, cada una tiene su manera de ser. Yo al entrar aquí he visto algo precioso de la abad aquí, cómo tiene esta iglesia, los carteles que tiene dentro de la iglesia, cómo la cuida, cómo la mima, cómo la vive, y otros la vivimos de otra forma distinta.
No, las iglesias debían estar abiertas. Cuando yo era niño estaban abiertas, ahora dicen que se cierran porque igual hay robos. Pues mira, si hay robos es que hay tesoros, y si hay tesoros a lo mejor es que no tienen por qué haber tesoros en las iglesias, ¿no? Como yo decía, los mejores tesoros son los niños, son los pobres, son los que no tienen dónde dormir, eso sí que son los tesoros de la iglesia. Un acte que va tindre la prèvia en la recepció a la Col·legiata de Gandia, en la presència de diverses autoritats, com ara la vicepresidenta Susana Camarero i el secretari autonòmic en la Mesa de les Corts, Víctor Soler. Posteriorment, el pare Àngel era rebut per la màxima autoritat de la ciutat, el socialista José Manuel Prieto. Les Mosques és el títol de l'últim single del grup musical gandià La Ruba, que arriba amb videoclip. Compten que amb el foc de Sant Joan, quan les flames s'apaguen i sols queden les brases fumejants. Un tema que ve a ser un crit contra els efectes negatius de l'activitat turística, que moltes vegades comporta una massificació que, per exemple, pot perjudicar el territori. Les mosques vindrien a ser els visitants i turistes que envaeixen, entre cometes, la zona triada com a destinació turística. I tot això vist amb els ulls de qui residix habitualment en aquest espai. De res serveix cridar, perquè no entenen les nostres paraules. De nou caldrà esperar a que se Les Mosques de la Ruba arriben amb una lletra combativa i un ritme fantàstic com els que ens tenen acostumats estos joves músics de Gandia. A regalar-nos béns i joies, a donar-nos de menjar de les seues mans. Amos del seu propi parc d'atraccions, milions en inversions, i jo assegut esperant que arribi el xec del banc. Hem d'agrair tanta benevolència, però responem... Frutas Amador i Opel i Citroën Alcodar Motors Gandia patrocinen els esports. Este cap de setmana s'estrena la temporada del futbol regional. Des de la tercera ref cap a baix, en la Lliga Autonòmica, el Tavernès debutarà el diumenge a les 11 al camp de l'Independiente Alicante. El club de futbol Gandia, per la seva banda, jugarà al Guillermo Laue a les 5 i mitja de la vesprada, també del diumenge, contra el Redoban. Els blanquiblaus arriben al partit amb només 4 entrenaments i una plantilla a mig fer. Malgrat tot, el tècnic del club de futbol Gandia, Diego Miñana, vol ser optimista. Sient de que guanyar un partit ara mateix per les circumstàncies és un miracle, però bueno, anem a creure en què es pot produir i que anem a pelear-lo. Que no ho aconseguim, doncs tenim 30 partits per davant, vull dir, no tenim cap pressa. Frutas Amador i Opel i Citroën Alcodar Motors Gandia han patrocinat els esports. En Paula. Paula és... És la companya de pis, la que ve de Vigo. Cosa és que... Ai, espera, papa, que aquesta comida jo. Pot pareixer poca cosa, però els 30 milions d'euros que hem destinat a obra social en els últims anys estan creant majors oportunitats perquè els nostres joves troben el seu primer treball i puguen començar amb la seva pròpia vida. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent. No, a veure, no te flipes que continues siguent mon pare. Caixa Ontinyent ha patrocinat este informatiu.